En el ple d'aquest vespre a l'Ajuntament d'Olot també es porten a aprovació fins a 5 mocions, entre elles la presentada per Esquerra Republicana per regular l'ús de patinets i bicicletes elèctriques a Olot. El principal grup de l'oposició creu que les ordenances municipals haurien de contemplar la regulació d'aquesta mena de mitjans de transport, cada cop més utilitzats. En la roda de premsa, el grup municipal ha aprofitat per denunciar la poca inversió que al seu entendre ha fet l'equip de govern durant els dos últims mandats per ampliar la xarxa de carrils bici, fer una xarxa troncal i accedir a equipaments com els centres educatius. Aquest enfoc és tant per, d'alguna manera, protegir els altres vianants que no utilitzen aquest mitjà de transport, però també les mateixes persones que utilitzen aquest tipus de transport. Ho basem en demanar que es faci un estudi, és a dir, el que necessitem és estudiar bé quantes persones exerceixen aquest tipus de mobilitat i llavors mirar de quina manera es pot garantir la seva seguretat. Que l'equip de govern fa unes setmanes presenta que han demanat un FEDER per fer un bicicarril, i llegeixo textualment el títol del projecte, una via ciclista destinada a ús turístic, perquè durant aquests 8 anys no s'ha invertit en bicicarrils i, a més, ara, de futur, ens proposen fer bicicarrils pels visitants en comptes de fer els bicicarrils pels ciutadans que el dia a dia puguin anar a treballar, a comprar o a l'escola,